hem recollit més de 250 firmes, perquè clar, tot ha sigut molt ràpid, hi ha molts veïns que ens demanen ara, escolta, que volem firmar, dic, bueno, ara ja està presentada la instància, i bueno, aquesta és la mesura que hem pres primera, vull dir, de recollir de firmes, vam anar a l'Ajuntament, hem tingut una reunió amb la regidora de Serveis Viaris i amb els caps de servei tècnic del bus urbà, i bueno, de moment la seva voluntat és de millorar el tema, però clar, nosaltres no volem voluntat, el que volem són fets, perquè l'autobús ens costa més car, menys qualitat i bueno, i temes d'inseguretat. Hi ha confusió perquè a més el full informatiu que va enviar l'Ajuntament, que va posar per les bústies el mateix dia 8, em sembla que va ser, doncs indica les parades eliminades i les parades alternatives del bus interurbà. Però la gent d'aquí del barri no vol agafar el bus interurbà perquè li costa més diners, els horaris són pitjors, clar, l'única parada alternativa la tenim a la Renault, que està, jo crec que està a més de mig quilòmetre d'aquí del barri. És que no volem, si volem ser de Vilanova, hem de ser de Vilanova, i Vilanova no acaba a la rotonda de la Citroën, Vilanova acaba a la recera que hi ha amb les Roquetes, i aquest barri és de Vilanova. És que no volem un servei urbà perquè el problema del Plana és que només arriba fins a l'estació, i si tu t'has de desplaçar al metge al Cap de Mar, per exemple, que l'any passat ens van canviar a tots pràcticament el metge a Cap de Mar. Sí, clar, si hem d'anar al metge, si hem d'anar a rehabilitació, si hem d'anar al mercat, perquè ens deixa l'estació, però és que de l'estació al mercat hi ha un tros per la gent gran, m'entens? I llavors, vull dir, no volem tenir que agafar 2 autobusos dintre del poble per anar al poble. I si entenem que aquesta sentència, que l'Ajuntament no estarà fora de llei, perquè entenem que l'Ajuntament acati les sentències dels Tribunals Superiors de Justícia de Catalunya, però que acati les sentències, però que tingui en compte que ens ha posat la parada, vull dir, en un lloc que no és el barri, m'entens? Vull dir, això, clar, això hem d'intentar que millori de manera immediata, perquè a més, clar, es va fer de manera que es va publicar dijous per canviar dilluns. Hi ha molts nens d'aquí que van als franciscans, hi ha molts nens d'aquí que van a l'institut. Llavors dilluns, a les 8 del matí, estàvem aquí, sobretot la seva dona, estava aquí amb el gos passejant i la pobra es va tirar quasi 2 hores i mitja informant la gent, perquè la gent ja has vist ara que estem a dimecres i la gent encara continua venint a la parada. Llavors això és un problema que s'ha de solucionar perquè som un col·lectiu suficientment important de Vilanova y un barri que no volem estar discriminats. Todos son empresas y la más importante es la Renault y me imagino que a las 7 de la tarde se marchan y hasta las 8 de la mañana no hay nadie. Si el autobús sale, me parece que el primero a las 6 de la mañana, la gente en invierno, ¿cómo va a subir para allá? Luego encima, si lo haces en sábado, hay una discoteca ahí al lado, con los problemas que conlleva todo lo alrededor, ¿no? O sea, que todos son pegas y no sé, parece ser que está hecho para que la gente al final coja el del Plana en el Gran Duque y al final se olvida la gente, porque me imagino si va por número de gente que lo coja, al final será muy poca gente lo que este semáforo y luego hay que cruzar el lateral ese, que cuando el semáforo está rojo y la gente viene de Roquetas, ve que está rojo, coge el bypass ese y entonces, claro, tiene que ir deprisa para adelantar a todos esos que están parados, ¿no? Y entonces, claro, con el peligro de la gente que va, con el sol en contra, sobre todo por las tardes, pues entonces te puede pegar, no han matado a nadie, de momento ni han hecho nada, pero ahí la gente, si aquí se puede ir a 50 y hay gente que va a 80 y 90, simplemente para hacer el bypass del semáforo, ¿no? Y eso es peligroso. El incremento del billete sencillo es de 35 céntimos, de 1,10 a 1,45, pero en el caso, por ejemplo, de la tarjeta pensionista de Vilanova, claro, ahora no pueden coger tarjeta de pensionista de Vilanova, ahora tienen que coger la tarjeta subvencionada del ayuntamiento de una zona de la ATM, que vale casi 2 euros más que la tarjeta de pensionista de Vilanova. Nosotros la voluntad del ayuntamiento la creemos, o sea, no es que no creamos la voluntad del ayuntamiento, porque en ningún momento se han negado a recibirnos, ni se han negado a atendernos, ¿no? Pero claro, rápido, fue muy rápido, que fuimos el miércoles y el viernes nos recibieron, pero claro, quiero decir, nosotros lo que queremos es una solución, porque esto se convocó, se publicó el jueves para el lunes, y desde el lunes estamos en esta situación. Considero que no estamos en una época en la que tengamos que fomentar el transporte privado, tenemos que fomentar el transporte público accesible, ¿vale? Con movilidad para gente con movilidad reducida, con buenos horarios y que nos permita vivir. O sea, nosotros no vivimos aquí, es decir, vivimos aquí porque queremos, pero alguien ha dado permiso para que esto sea un barrio de Vilanova. Es inentendible que un servicio tan bueno como está dando el autobús, porque en este barrio hay bastantes personas mayores y ahora tienen que atravesar el paso de cebra, tienen que subir hasta allá y quiero decir que en tiempo de invierno, cuando hay lluvia y cosas por el estilo, aquí era el sitio ideal para el autobús. Para mí es entendible que si hay un conflicto con la otra línea y es una decisión judicial, pues claro, decisiones judiciales hay siempre que acatarlas, ¿no? Pero en la planificación yo encuentro esa falta.